Benvinguts a una conversa tranquil·la. Avui tenim entre nosaltres la Marina Serra, que és d'aquí Porreig, ha sigut col·laboradora de Teleporreig i avui la tenim aquí entre nosaltres i li volem agrair la seva presència, el temps que ens dedica, per conèixer-la una mica més, perquè és una persona molt inquieta i que, malgrat que només té 18 anys... 17. 17, encara no has fet els 18, ens explicarà moltíssimes coses. Moltes gràcies, Marina, per ser aquí. Moltes gràcies també a TV Porreig i a vosaltres per convidar-me i per deixar-me ser col·laboradora. Moltes gràcies. Bé, comencem pel principi de tot. Tu vas néixer a Porreig i, evidentment, doncs, això marca, no? Néixer a Porreig no és el mateix que néixer a qualsevol altre lloc. Quan vas néixer? Quin any? Jo sóc del 2007, en concret sóc del 28 de febrer. Molt bé. Per tant, si ets del 28 de febrer, ets peixos. I peixos, tu hi creus amb el zodíac? Bé, això és difícil, perquè potser no hi crec al 100%, però sí que és veritat que m'hi he ficat bastant, sigui pel meu pare, sigui per altres motius, però vaig fer fins i tot una carta astral i el que diuen dels peixos i també del meu ascendent, que és Bessons, trobo que és bastant encertat amb la meva personalitat, perquè bàsicament diuen que són gent doncs, molt creativa, que potser amb aquest tema doncs, també no m'he ficat tant amb les arts, però també considero que tinc idees i són gent també sentimental. I fins i tot de Bessons també diuen que tenen com diverses cares, que això es pot estar lligat amb el tema de sentimental, no? Que un dia doncs, puc ser molt extrovertida, puc estar aquí ara mateix parlant, socialitzant, i el dia següent doncs, puc voler estar sola o ser més introvertida. Molt bé. I una cosa que crec, no sé si és del signe dels peixos, aquest ascendent, no ho sé, això no en tinc ni idea, però jo he parlat amb algun dels teus professors i em diuen que una de les teves característiques és que agafes les coses molt ràpid, que ets molt intel·ligent i que tens unes capacitats per fer el que vulguis extraordinàries. Això m'ho han dit els teus professors que hi he parlat. Podria ser. Molt bé. Bueno, merci. Llavors, comencem pels orígens, els avis, els pares. Explica'ns alguna cosa. Bé, jo tinc els avis materns, que són de l'Ametlla de Merola. Han viscut tota la vida allà, han fet vida de colònia, estan molt orgullosos de l'Ametlla de Merola. I llavors la meva mare també ha viscut allà i ha crescut allà. De fet, fins i tot segueix treballant, tot i que ara visqui a Calpons, perquè vivim a Calpons. I llavors tinc els avis paterns, que el meu avi és de Cal Campaners, l'Àngel Serra, el coneixereu perquè ha fet moltes col·laboracions amb Ràdio Porreig, TV Porreig, fins i tot doncs, quan érem més joves, això la meva iaia també hi col·laborava, doncs van ser, i estan molt orgullosos de dir-ho, fundadors o cofundadors amb altra gent de la Polifònica, que també va començar perquè ma iaia doncs, anava amb la colla Joventut Sardanista. Molt bé, doncs molt bé, aquestes pinzellades et marquen una mica d'on vens. Doncs bé, comencem per la formació. A quin centre has estudiat? Jo vaig estar estudiant fins als 12 anys a l'Escola Sant Martí. Tinc molt bon record, vaig passar uns anys meravellosos allà, sobretot de les mestres, que sempre t'ajudaven amb tot el que fos necessari. I després també una cosa que ara he trobat molt, que m'ha sigut molt útil amb aquests anys més a posteriori, és que donaven molta importància a l'anglès. I això, doncs, jo ara que he viatjat una mica més, vull intentar entrar en programes així més de caràcter internacional, doncs m'ha servit molt. I trobo que van fer molt bona feina i llavors ara, doncs, des dels 12 anys i fins ara, encara ara començaré segon de batxillerat, també he estat estudiant, estic a l'Institut de Porreig. I també doncs, trobo que els professors també m'han donat molt costat sempre i m'han deixat participar en molts programes a fora de l'institut i això doncs, també és una cosa a agrair.
I a part dels estudis reglats, oficials, tu tens estudis musicals. On has estudiat música? Bé, jo porto des dels 3 o 4 anys, ben bé no ho sé, a l'escola de música d'aquí al poble. Ara, des dels 7 que toco el piano també, i doncs he estat fent de tot una mica, també he estat en grups de música així, amb corals, tampoc molt importants, però he après una mica també a cantar i bé, això són els meus estudis musicals. Molt bé. Doncs anem a un altre tema, i és el tema de la professió. Ara encara ets molt jove, però tinc entès que hi ha tres coses que et ballen, no? Pel cap. Una seria divulgadora de la ciència, que després en parlarem. L'altra seria investigadora, perquè tu estàs molt orientada cap a la ciència, i no sé si professora, perquè són coses que potser són compatibles. Explica'ns una Sí. mica. Bé, jo el que tinc clar és que vull estudiar geofísica, que diràs, és una cosa molt estranya si no la fan aquí a Catalunya, de fet me n'he d'anar fora a estudiar, però és bàsicament barreja geologia i física. Ara porto un temps fent treball de recerca i projectes que relacionen això, sobretot parlant del camp magnètic, que és un tema que no es toca i que ningú coneixerà, us sonarà xino, però que precisament per això m'interessa d'estudiar-lo. I llavors, dins d'aquest tema, clar, es pot investigar molt perquè hi ha molta feina per fer, moltes coses interessants per descobrir. Per tant, és doncs, el primer pensament de dir, doncs em dedicaré a ser investigadora, però és veritat que el futur em queda molt obert. És a dir, no només vull reduir-me, entre cometes, reduir-me a fer això, sinó que també m'agradaria molt i tal com a mi m'han transmès aquesta passió per la ciència, doncs poder-la transmetre a través, jo dic divulgació perquè professora o mestra ja seria més difícil perquè jo amb els nens i amb els adolescents potser no m'hi portaria massa bé, però divulgadora doncs seria una cosa que m'interessaria molt a través de mitjans de comunicació, del que fos, perquè tal com pots veure doncs m'agrada molt parlar i doncs seria una feina ideal per mi. Molt bé, doncs entrem en un bloc dividit en tres parts, que seria els projectes realitzats, els projectes actuals i els projectes de futur. Projectes realitzats. A veure, aquí hi ha una cosa i és que jo tinc un projecte que travessa els tres, els realitzats, els actuals i els de futur, perquè i seria el més important el que parlaré generalment. Doncs que se'n diu, és el que es diu Joves i Ciència, que és de la Fundació Catalunya a la Pedrera. Aquest projecte, per la part de realitzats, que és el que parlarem ara, doncs consta de 3 anys. El primer any, a quart d'ESO, va ser una estada a un centre que es diu Mont Natura, als Pirineus, Esterri d'Àneu, on fèiem un projecte de 10 persones, és a dir, eren 5 projectes de 10 persones cadascun, en el meu cas era de física, en el qual havíem d'arribar a les conclusions una mica entre tots i doncs, potenciar una mica aquest pensament crític per acabar descobrint quin era l'origen de l'univers, els 3 primers minuts de l'univers, un repte una mica gran. Llavors aquest va ser l'inici d'aquest projecte transversal que et dic. També he fet altres coses, he estat no només en projectes matemàtics també, sinó que també en iniciatives doncs, més tirant cap a narrativa, tirant cap a lectura en veu alta, tot el que l'institut proposi que sigui a fora i que m'interessi, òbviament, jo m'apunto a tot. Molt bé. Doncs continuem amb els projectes actuals. Doncs mira, actualment, ara aquest estiu, he fet la fase 2 d'aquest programa de Joves i Ciència i en el meu cas ha sigut una mica especial perquè en teoria ens havíem de quedar a fer unes estades doncs, a centres de recerca d'aquí a Catalunya, així una mica importants amb investigadors doncs, que en saben, no? Però en el meu cas no m'acabava d'agradar cap projecte i em van també fer la proposta d'intentar entrar en una estada internacional. I efectivament doncs, vaig entrar al final i he estat 2 setmanes als Estats Units treballant sobre temes més generals de medi ambient i no només de ciència, sinó que també he après coses d'economia, de política, i penso que això doncs, també m'ha ajudat a veure doncs, una mica que el treball en grup
serà el que ens tirarà endavant en aquesta comunitat científica. Molt bé, doncs fantàstic. Bé, i en aquests moments tornem a un dels temes que crec que són importants de la teva vida, que és la música. Què és la música per tu? Bé, és una pregunta una mica difícil de respondre com a tal. Jo diria que la música per mi és un mitjà de comunicació tant o més vàlid que la divulgació, que parlar. Per què? Perquè en el meu cas, com he dit abans, hem comentat pel signe del zodíac, pel que sigui, sóc una mica més sentimental. I penso que la música és una molt bona manera no només de descarregar tots aquests sentiments, sinó també de, d'alguna manera, evadir-se quan estàs malament o quan simplement necessites descansar dels estudis, del que sigui. I per mi, doncs, el piano ha sigut molt important, sobretot el piano, en això, en ajudar-me una mica, és com una mica la meva teràpia, depèn de com. Molt bé. Hem de dir als nostres espectadors que la música que sona a la introducció d'aquesta conversa és de la Marina, escrita i interpretada al piano per la Marina, i també la peça que tindrem al final d'aquesta conversa, amb els títols de crèdit, també és interpretada i composada per la Marina al piano. Sí, bé, jo això de composar és molt nou per mi, ja veureu, les cançons diguéssim que no estan molt currades, per dir-ho així, però bé, jo simplement quan se m'acut alguna idea o alguna cosa que pot sonar bé, doncs gràcies també als coneixements de música que tinc, faig una mica de composicions. Molt bé, i ara voldríem saber els músics preferits, perquè en deus tenir alguns, no? Sí, aquí hi ha dues bandes. Hi ha la banda més moderna, no?, que seria, doncs, a mi m'agrada molt la música catalana en general. De fet, fa uns dies vaig anar al Canet Rock i m'agrada pràcticament tot. Però en concret m'agrada molt un grup que es diu Oques Grasses, segurament heu sentit a parlar. I llavors, sobretot m'agrada per les seves lletres, no?, perquè són així bastant reflexives. Depèn de com les escoltis, en quin estat d'ànim estiguis, et poden animar més o et pots per analitzar-les i són molt boniques. I llavors també m'agrada molt pel tema del piano i perquè suposo que en les meves composicions també m'inspiro amb ell. Un compositor italià que es diu Ludovico Einaudi ha fet cançons una mica famoses com Experience o altres i potser sonarà també. I el que m'agrada molt d'aquest compositor, a part de que fa músiques molt boniques, és doncs, que també té uns ideals i intenta transmetre coses. Per exemple, va fer una col·laboració amb Greenpeace fa un temps, on se'l veia a ell tocant una peça a sobre d'un iceberg, literalment, i doncs, era per fer una mica de conscienciació de que hem d'actuar en contra del canvi climàtic. Canviant radicalment el tema, Marina, m'agradaria preguntar-te on t'agradaria viure? Quin seria el lloc ideal per viure? Bé, és una pregunta complicada també, perquè jo des de petita he volgut viure a Nova Zelanda, però clar, amb el meu futur, i no sé per què Nova Zelanda, vull dir, és l'altra punta del món, literalment, llavors també penso que a vegades potser m'enyoraria de casa o el que sigui. Però clar, amb el meu futur de divulgadora, si tinc èxit, segurament voltaré per tot el món i també em anirà bé, perquè sóc una persona bastant inquieta. Llavors, és una mica difícil de dir on m'agradaria viure. Suposo que no massa lluny, perquè també m'agradaria doncs, portar la geofísica aquí a Catalunya, perquè és un tema que no es coneix i com a divulgadora doncs, penso que seria el meu deure doncs, ensenyar-ho a tothom d'aquí a Catalunya, sobretot. Però potser faria gràcia també anar a algun lloc així, a algun país nòrdic o algun lloc així. Canviant radicalment de tema, m'agradaria que ens fessis una reflexió, que tu ets una persona molt reflexiva i penso que dones moltes voltes a les coses i arribes a bones conclusions. M'agradaria que ens reflexionessis, si és possible, de com veus el moment, el present, i com t'agradaria que fos el futur, perquè suposo que va molt relacionat, no? Com veus el present i com t'agradaria que fos el futur. Sí, bé, de fet,
Aquí hi ha dues coses. La primera és que en temes de canvi climàtic, ara m'hi he ficat molt, podríem mirar-nos-ho també de cara al futur, doncs veig que el present està una mica, potser malament per lo que sigui, no? S'està escalfant el planeta, tot això, però en el meu cas, com que he anat a projectes, he tingut moltes visions, he conegut gent també que estan implicada en aquests temes, doncs he pogut veure com que hi ha esperança i que podem tirar endavant. Per tant, doncs, és una cosa que des d'aquest, en aquest sentit, doncs, ho veig amb optimisme, no? El futur, que podem fer coses. Tot i així, per altra banda, no m'agrada massa pensar en el futur perquè per tenir temes de creixement personal, doncs sóc bastant de viure el present i de gaudir de cada petit moment, de tot el que m'envolta, i per això potser no penso massa en el futur, però sí que és veritat que el veig amb optimisme. Molt bé, i parlant del futur i l'optimisme, ens podries fer alguna reflexió que ens permeti pensar, animar-nos de cara al futur? El futur no està tan malament com molts diuen. Alguna reflexió que ens portés esperança de cara al futur? Sí, mira, jo l'altre dia ho parlàvem amb la meva iaia, de fet, diria que una cosa que ens desanima molt són les notícies, és a dir, surt molta gent dolenta, per dir-ho així, que si robatoris, que si, o fins i tot circumstàncies, desastres naturals, sempre surten les coses més dolentes. Llavors, jo el que diria és que hi ha molta gent bona que no surt a les notícies, bueno, bona, dic bo i dolent, però ja m'enteneu. Hi ha molta gent bona, hi ha molta gent amb ganes de fer coses, i si ens unim tots, jo crec que això és el més important i que ho podrem amb tot. És a dir, seguim endavant i això doncs ens anirà bé. Anirà bé. Sí. O sigui, ets positiva en el sentit de que creus que el futur no és tan negre com diuen. No, és a dir, sí, podria ser més negativa, perquè és veritat que en aquest estiu ens han ensenyat algunes dades, algunes coses que espanten, no, sobre el medi ambient, sobretot jo m'he ficat per aquí, però penso que no val la pena, i que si ens ho expliquen i si es fan aquests programes és perquè realment encara hi ha coses a fer. Per tant, m'agradaria doncs que tant el qui vegi això com qualsevol persona, doncs que s'ho agafessin més com una cosa de podem fer-ho. Que hi ha molt optimisme. Sí, exacte. Molt bé. M'agradaria parlar d'un tema que és si hi ha algun fet vital que t'hagi fet reflexionar, que t'hagi doncs, comportat potser un canvi de com veies les coses, perquè sempre quan ens passa alguna cosa, no?, en traiem conclusions, i tu, que ets una persona molt reflexiva, hi ha algun fet del qual podries parlar? De fet, no fa massa, aquest estiu, ara estava explicant fa una estona doncs, els meus projectes actuals, estava a Amèrica, tot pinta molt bé, no? Des de fora ho veus com sempre ensenyes el millor i tot. Però sí que és veritat que hi va haver un moment en el que no estava tan bé. Perquè el dimecres de la primera setmana doncs, em van comunicar que el Marc Boada, no sé si l'he citat abans, bueno, és un dels meus referents, divulgador científic, ha participat en programes com el Quequicom, era presentador, doncs em van comunicar que s'havia mort, i va ser una cosa doncs, que a mi em va impactar molt, perquè vaig estar dos estius abans, i un estiu abans havia estat en colònies que ell organitzava, i va ser una persona doncs, que em va animar molt a seguir en aquest camí de la ciència. De fet, és el que em va doncs, donar la idea, no?, de ser divulgadora. Per això he anat remarcant aquesta entrevista també, això de que vull ser divulgadora. I possiblement sigui perquè em va impactar molt, no?, la seva mort, quan es mor algú que tens apreci, i a més si és un referent, doncs ostres. I també en el sentit positiu, no? Cada cop doncs, que pensava què faria ara el Marc Boada, era com doncs, seguir endavant i seguir divulgant, i també vaig veure doncs, que havia de ser jo
el qui no substituís ben bé, però com qui seguís aquest camí d'explicar a tothom la ciència, fer-los motivar tant com ho feia ell i seguir una mica doncs, la seva petjada en aquest món. Ara, Marina, en aquestes alçades de l'entrevista, i això potser no t'ho esperes, però et llegiré un text d'una persona que et coneix molt bé i que m'ha agradat moltíssim, que fins i tot penso que és prosa poètica, que està molt bé i que m'agradaria llegir-lo perquè els nostres espectadors es facin una mica la idea de com ets. És un text molt maco i m'agradaria llegir-lo. El text diu així, referint-se a la Marina. Ets una noia molt simpàtica, alegre, amigable i sociable. Tens moltíssima força de voluntat i ets supersimpàtica, emotiva, intensa. Ets proactiva, valenta i atrevida, així com una gran persona. I sempre lluites per aconseguir el que vols. Ets ambiciosa però realista. Ets orgullosa però humil. Gaudeixes de la vida i sempre t'agrada viure el present. També ets molt carinyosa i valores i cuides molt els que t'estimen. No només ho dic per mi, la persona que ha escrit això, sinó per com tractes a tothom que t'envolta. Això és molt bonic que algú hagi escrit això i m'hagi enviat perquè diu molt de tu i molt positivament. En resum, podríem dir que ets molt estimada per les persones que et coneixen. Sí, bé, quan t'afalaguen és com que no saps gaire què dir, no? Bàsicament, puc dir que algunes coses sí que les puc afirmar, no? Que sóc intensa, que m'agrada molt, doncs, sempre seguir i, bueno, potser ambiciosa també. I, no sé, cuidar la gent, doncs, sempre intento fer el millor per tothom. I també, ostres, m'he adonat doncs, que és molt valuós que una persona m'hagi doncs, valorat així, no? És molt bonic, perquè jo suposo que tot això ho faig bastant inconscientment, però sempre és com que m'agrada, no? Que la gent, caure bé a la gent, per dir-ho així. Llavors, és molt bonic i molt ho valoro molt. Doncs, si et sembla, comencem una bateria de preguntes ràpides. D'aquelles que es poden contestar amb poques paraules. Un plat preferit? Jo et diria que els plats de la meva mare, sobretot l'arròs amb verdures i l'hummus. Molt bé. Un llibre per recomanar? Aquí jo diria que no és apte per tots els públics, però el que m'ha impactat més com a persona es diu Tierra, de Eloy Moreno. Sí, la faig com una mica de pinzellada. Sí, sí, sí. Bàsicament és un llibre que critica bastant a la societat, potser per això m'agrada, perquè jo tendeixo a tenir la ment oberta i a llegir com una mica de tot, no? I és un autor que té una opinió molt ferma sobre certs temes i en aquest cas, a través d'una doncs, narració, t'està deixant caure doncs, una mica la seva opinió, que potser no és massa favorable cap al govern i tots aquests organismes. Molt bé. Doncs, seguint endavant, una pel·lícula ens la podria recomanar? Sí, passa que és una pel·lícula, la primera que em ve al cap, és una pel·lícula per metats de la física, o bueno, o no, perquè també és una història d'un pare que estima molt la seva filla, se n'ha d'anar a l'espai, potser sabeu de quina parlo, es diu Interestelar, és de Christopher Nolan, i bàsicament, doncs, seguint amb la trama de la pel·lícula, bàsicament és això, la gran trama, perquè s'està acabant el món i se n'ha d'anar a l'espai i la filla es queda a la Terra doncs, també buscant solucions. Clar, no saben quan es tornaran a veure i és una història també d'amor, pare i filla. I també hi entren termes científics, no? De forats de Cook, coses de deformació de l'espai-temps, per això m'agrada tant. I és una d'aquelles pel·lícules que te la mires i te la pots mirar, jo me l'he mirat 6 cops, te la pots mirar tants cops com vulguis que sempre acabaràs trobant coses noves. Molt bé. I una cançó? Cançons, ostres, això és més difícil, perquè tal com he dit abans, doncs m'agraden grups moderns, Oques Grasses, sobretot, cançons tipus Sort de tu,
no sé, torno a ser jo, elefants, m'agraden molt aquestes, i llavors també m'agrada doncs, la música més de piano, com a Ludovico Einaudi, i sobretot recomanaria Experience, que és una cançó que et pot transportar a qualsevol lloc del món. Molt bé, i un color? El color? Bé, el meu color preferit sempre ha sigut el blau cel, no et sabria dir per què. Molt bé, una olor? Olor també no et sabria dir per què, però és molt curiós perquè m'encanta l'olor d'humit o de pluja, que obres la, allò que obres la finestra i sobretot de terra humida. Molt bé. I què t'agrada de Puig-reig? Bé, de Puig-reig com a tal, com a poble, m'agrada molt que estigui envoltat de natura, òbviament. Jo visc a la muntanya, m'encanta caminar i ni que sigui estar allà una estona tranquil·la. I llavors també m'agrada molt el fet de que sigui un poble petit, de que puguis parlar amb tothom, no? I tothom es porti bé amb tothom, et conegui tothom, també estic dient molt tothom. Però bueno, i després també m'agrada molt doncs, poder col·laborar amb aquestes entitats, TV Puig-reig, per exemple, o poder fer coses, perquè a mi m'agrada molt tot el que sigui activitat. Molt bé. I del Berguedà, què en destacaries? Bé, del Berguedà una mica semblant, no? Potser destacaria les muntanyes. De fet, l'altre dia estàvem tenint una conversa d'aquest tipus amb un noi de Joves i Ciència, que també és de Borredà, i estàvem tenint una mica de discussió sobre què era millor, si la Patum o el Pedraforca. Llavors, alguns m'ho direu per això, però jo dic que és el Pedraforca, però perquè a mi m'encanta la muntanya. Llavors, la Patum ho trobo molt bona festa i patrimoni de la humanitat i molt interessant, però és que a mi em pot la muntanya i, clar, el Berguedà té muntanyes, per tant, és perfecte per mi. La muntanya és molt important, no?, també per tu. Sí. Tindríem la ciència, tindríem la música, el piano, sí, i la muntanya. Sí. Són tres eixos... Els tres pilars. Que et motiven. Doncs bé, aniríem acabant aquesta conversa, que ha sigut molt interessant, i podríem parlar de moltes més coses, perquè, com m'he dit diverses vegades, ets una persona molt reflexiva, que tens les idees molt clares, que penso que tens un gran potencial per fer tot el que et proposis, però per anar acabant aquesta conversa, potser et semblarà una pregunta una mica simple o una mica allò tòpica, no? Però m'agradaria preguntar-te si poguessis demanar un desig, quin seria? Doncs no em sembla una pregunta tan simple a mi. Bé, és la típica pregunta si te la fan allò i tu pots riure una mica, dius, doncs demanaria que pogués demanar infinits desitjos, no? Però potser si només em pogués demanar només un, potser seria, clar, tornant una mica al que deia al principi de que sóc molt sentimental i també tornant al fet aquest de que es va morir el Marc Boada, per exemple, que era una persona que tampoc coneixia tant i em va afectar molt, doncs potser diria no sentir tant dolor. És a dir, és necessari el dolor, per tant, se n'ha de tenir una mica, però potser que no fos tan intens per mi, almenys en això. És a dir, no ser tan sentimental en aquest aspecte, poder, perquè això potser em fa molt mal a mi. Podríem dir que, d'alguna manera, el teu desig seria poder-te apartar del dolor, tot i que el dolor sí, forma però part no de completament, la vida. Exacte. El dolor forma part de la vida. Sí. I sense dolor tampoc sabríem exacte una part de les coses que a vegades aprenem quan exacte hem passat una experiència dolorosa. Sí. Doncs no ho sé, a mi em sembla que hem parlat de moltes coses, però potser podries afegir alguna cosa que hagi quedat i que no haguis comentat. Jo crec que hem parlat bastant hem parlat de tot. Doncs l'última cosa que et voldria dir és que penso que aquesta teva vessant de persona tan polifacètica amb aquests tres pilars fan que siguis una persona molt interessant de conèixer i que aquesta conversa hagi passat molt de pressa perquè parles amb passió, parles, se t'il·luminen els ulls quan expliques doncs, la divulgació, el piano, i això ha sigut molt bonic. Estem molt contents d'haver-nos pogut trobar a Tele Puig-reig
que tu ets col·laborador de Tempo Reig durant molt temps i que esperem que continuï sent, i també esperem que et vagi molt bé tota la vida. Doncs moltíssimes gràcies també per haver posat interès en mi, per haver-me dedicat aquest temps de conversa i també per deixar-me ser col·laboradora. Doncs moltes gràcies, Marina. Fins aquí una conversa tranquil·la amb Marina Serra. Moltes gràcies. Gràcies.